bressol. Heu remat els infantils? Sí, els infantils ja han sortit. Badalona remat. Sí? Vamos a ver. He vist un missatge, però ignora'l. Que bé, Laia, te portaré, eh? A veure... Va, sembla que anem segons, no? Avui serà tot per ordre, eh? Primer, segon, tercer, quart. Hi ha molta diferència. Amb els nens m'ha tocat a fora. M'escaparé, vale? Agafeu-ho amb calma. Vinga, va, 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 va. Sortim primers, eh? Estan primers, eh? Estan remant molt bé, en contra. Sí. Però estan allargant molt en contra i sols li va molt bé. El de fora sembla, però no, eh? Està molt enrere. Ahir en Flix, eh? Ai, ai, ai! En Flix o en Cambril? Ah, això, perdó, en Rem Cambril. Sí, sí. Vale, va, va, anem davant, va. Sí, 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 sí. Ai, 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 ai. Ai, ai, ai. Ah, ha hagut d'esquivar els aborgolis. Sí, sí. Vinga, va, adiós.
recuperat un altre cop, eh? Sí. En contra estem remant superbé. Yeah.